convidat a fer un petit àpat al menjador de l'escola dels productes que... El solar que hi ha al carrer Palet i Barba, al barri del Roc Blanc, està destinat a construir un centre de dia per la Fundació Prodis. El projecte, de moment, està paralitzat. És per això que l'Ajuntament ha volgut donar-li un ús i l'ha cedit a l'Escola Ponent, que ha aprofitat per plantar-hi un hort urbà. De fet, la iniciativa forma part del programa d'horts urbans Conreant Terrassa, que ha promocionat altres espais com aquest a la ciutat. A la inauguració, posposada fa uns dies per la pluja, hi han assistit tots els alumnes de l'escola, a més de pares i professors. També ha comptat amb l'assistència de la regidora del districte 4, Josefina Soler, i del regidor d'Educació, Manel Pérez. Recuperar solars perquè hi hagi activitat des de les pròpies associacions de veïns. Hi ha horts que acaben gestionant això de veïns o de les escoles, aquest no és l'únic que estarà gestionat per una escola, per introduir aquests aspectes més mediambientals, però a la vegada també en un context de crisi, doncs, valors que poden representar doncs, suplements o temes més de tasca, de feina, d'increment en l'alimentació, etc. Els més petits han estrenat l'hort plantant un taronger. El personal docent de l'Escola Ponent estan encantats de disposar d'aquesta eina educativa per als alumnes. Vam valorar que es podia fer molta feina, primerament de respecte a la terra, de veure lo generosa que és, de veure com es pot treballar, quines mesures hem de posar que siguin ecològiques, sobretot, perquè l'objectiu és que sigui un hort ecològic. I a part d'aquest tractament més directament amb la terra i la natura, doncs també coneixements matemàtics, coneixements lingüístics, coneixement, molts hàbits i, bàsicament es pot tocar de tot. La gestió de l'hort anirà a càrrec de professors del centre conjuntament amb pares i mares amb experiència en l'horticultura.